I discrepàncies entre els socis del pacte per l'anomenada esmena Nadal, inclosa la futura llei d'habitatge. Antònia Ferrer, bon dia, endavant. Així es bon dia. Més per Menorca acaba de demanar la retirada d'aquesta esmena que permet l'ampliació del centre esportiu de Rafael Nadal a Manacor. Asseguren que s'està modificant la llei d'amagat i per darrere per tal de fer urbanisme a la carta. Adverteixen, a més, els partits del pacte que no permetran que es posicionin al respecte i que facin mercadeig amb aquestes esmenes. Poden, per part seva, no entén per què es fa introduint una esmena a la llei de l'habitatge i no es modifica via llei per tal de no retardar la tramitació al Parlament de les Illes Balears de la llei de l'habitatge. Els socialistes de les Illes Balears desmenteixen que sigui urbanisme a la carta, asseguren que no és descabellada l'esmena del Partit Popular, però en qualsevol cas diuen que està en les seves mans la seva retirada. El Partit Popular afirma en contundència que aquesta esmena ja ha estat introduïda per la majoria de forces polítiques en aquesta cambra i demana valentia al govern i que doni la cara. Asseguren que aquesta esmena ha estat consensuada amb el PSOE des del primer moment. Denunciar la intenció de voler modificar tota una llei, Nadal, en aquest cas, d'urbanisme a la carta, a través d'amagatotis, és a dir, per darrere, amb una esmena, una llei que poca cosa té a veure o res té a veure amb l'objectiu de la llei principal, en aquest cas afectada, que és la llei d'habitatge. Lo que no entendíamos y seguimos sin entender es que se haya incluido en la ley de vivienda, cuyos fines tienen que ser muy distintos a los que propone esa enmienda Nadal. Volem que les competències amb aquesta instal·lació se transfereixin a l'Ajuntament de Manacor i ja sigui un urbanisme com... En fi, com la resta d'instal·lació que hi pugui haver a qualsevol municipi. Per tant, entenc que no és urbanisme a la carta. Aquesta esmena, a més, s'ha treballat des del minut zero, conjuntament amb el Partit Socialista i amb el govern. Per tant, que aquí sí Podemos, i més per Menorca, han de demanar explicacions a qualcú, crec que no és en el Partit Popular, crec que són en els seus socis... La diputada del grup parlamentari mixt, Montserrat Seijas, ha demanat avui aquí al Parlament de les Illes Balears la dimissió del Consell d'Educació Martí Marc perquè, segons assegura el protocol d'actuació d'assetjament de la Conselleria d'Educació, deixa en darrer lloc d'actuació a la Fiscalia de Menors. La presidenta del govern, Francina Armengol, ha defensat la seva actuació, ha destacat que ja s'ha posat en actiu l'Institut de Convivència Escolar i que ja s'han format a més de 2.500 professors en bullying. O reforman el protocolo y lo aplica en el orden señalado por el fiscal, o sugiere a su conseller que dimita, ya que el propio señor Mar ha decidido situar la responsabilidad en los centros en lugar de en la fiscalía. Y en aquesta legislatura s'ha posat recursos per poder fer feina des de la convivència. I no tots els casos són de fiscalía. No tots els casos són de fiscalia, senyora Seijas. Ha de confiar en la nostra comunitat educativa i ha de confiar en els nostres docents.